però no, encara no, quasi s'acaba, intentaré a les dues donar ja per acabat, però hem arribat al final i queda fer la cloenda formal que em correspon a mi com a cap del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de Justícia Juvenil, on està inclòs el Programa de Prevenció i Mediació Comunitària. Deia Confuci fa 2.500 anys que treballar en impedir delictes té com a conseqüència que no es necessita imposar càstigs. Jo crec que això és el que està fent des de fa 14 anys, no?, el Programa de Prevenció i Mediació Comunitària. Nosaltres amb el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic tenim tres programes a part d'aquest, que són el de mediació entre víctimes i infractors, menors d'edat, el d'assessorament tècnic a jutges i fiscals i el d'atenció a víctimes de menors infractors. Però són programes molt diferents amb el de prevenció i mediació, bàsicament perquè intervenim quan hi ha hagut un contacte de qualsevol de les parts, del menor o de l'infractor, amb el sistema de justícia i perquè es treballa cas per cas, és a dir, amb els casos concrets. En canvi, amb el programa de prevenció i mediació comunitària s'intervé quan encara no hi ha cap contacte, no? Deia, crec que era l'Anna al principi de la jornada, que hi havia una mirada normalitzadora dintre del seu equip i de la seva manera de fer. Jo diria també que des del programa de prevenció i mediació comunitària aquesta és la mirada que s'ha tingut també, no? El que fa, o crec jo que fa, el programa és estimular la participació de la comunitat en la resolució dels propis conflictes. Va començar sobretot amb els que generaven els adolescents, no? Però crec que ha agafat més volada que no només això. I donar eines per donar una resposta des de la pròpia comunitat, però que no sigui una resposta basada en la judicialització només o només en polítiques pròpiament de seguretat, sinó sempre utilitzant el diàleg, impulsant la comunicació. I han estat, doncs ja ho sabeu, l'Anna i el Robert, el Pepe de Pena al principi i últimament el darrer any la Núria, els que han tirat endavant i han desenvolupat aquest programa amb tota la seva experiència, les seves habilitats, la seva imaginació, jo crec també. Però el treball d'aquests 14 anys que ja es porten no hauria estat possible només amb el seu entusiasme, sinó que ha requerit la participació de multitud de professionals dels municipis, dels consells comarcals, que són els que han estat intervenint. Han estat a la vegada, heu estat a la vegada, els destinataris d'aquesta intervenció del programa, però també heu proporcionat tot el vostre coneixement, tota la vostra experiència, tot el vostre entusiasme, les habilitats per poder prevenir els conflictes. Alguns d'aquests professionals, com l'Anna, no?, i la Pilar, a mi m'han fet emocionar, no sé a vosaltres, però a mi m'han fet emocionar la primera part quan han exposat la delicadesa i la potència, no?, d'aquest model vincular relacional del valor humà. Jo crec que el resultat d'aquestes sinergies ha estat clarament un resultat win-win, no? Han guanyat totes les parts, heu guanyat els municipis, els professionals que heu estat assessorats o que heu participat d'alguna manera en el programa, però també hem guanyat Justícia Juvenil, el nostre servei sense dubtes, però també Justícia Juvenil perquè ens ha permès veure les coses d'una altra manera, no? Tenir més present tots els professionals que treballeu, tota la comunitat, tota la feina que feu. Dèieu, jo crec que la jornada d'avui el que ens ha fet és regalar-nos, ha sigut un regal, no? Com sempre, quasi com sempre, totes les jornades que es fan aquí, especialment les vostres, són regals i aquest any ens ha regalat un apropament tant teòric com pràctic al treball en xarxa i a la transversalitat. Jo he buscat, quan em preparava una miqueta aquesta cloenda, he buscat transversalitat al diccionari i no apareix aquesta paraula al diccionari normal, no? Mireu en un diccionari i no hi apareix, perquè és un terme que només apareix com a transversal. I transversal vol dir que va en una direcció, que travessa una direcció donada, no? És un terme relativament recent, malgrat que dèieu que ja apareix des del principi, però és recent com a terme pròpiament en si, però malgrat que no hi hagi una definició clara, a mi el que em sonava era que quan parlem de transversalitat, doncs jo pensava en coordinació, cooperació, comunicació, no?
entre les diferents unitats d'una organització, una mica amb introduir la línia horitzontal amb unes estructures que són verticals. Però a partir de tot el que he sentit, se m'acut també que són molt importants les relacions, els vincles, els teixits, no? Això és el que jo m'emporto de tot el que vosaltres heu dit. Jo crec que la jornada d'avui ens ha servit, o a mi almenys m'ha servit, per conèixer experiències reals i molt vives del que és la transversalitat i el treball en xarxa. Potser he inspirat alguns professionals dels que esteu aquí que han més dificultats, perquè sembla molt fàcil això quan ho expliqueu als que ja teniu la mà trencada, però jo crec que no ho és gens, és una tasca que és més difícil del que sembla, doncs potser alguns que teniu més dificultat en aconseguir aquesta mena de feina, us endueu algunes idees per inspirar-vos, i suposo també que els que ja ho esteu fent bé ara, doncs sortiu molt més encoratjats de lo que heu entrat. Jo voldria donar-vos les gràcies a tots els que heu fet possible aquesta jornada. Gràcies a tots els membres de la comunitat de pràctica, de la COP, els que heu participat en els tallers, els que no hi heu participat però que de manera habitual hi participeu. Gràcies a l'Anna, al Robert i a la Núria. Us animo a continuar generant més coneixement, més reflexió, més vincles, més transversalitat. Moltes gràcies també a tots els que heu assistit, als que heu participat en els tallers, i jo desitjo que us emporteu totes les idees noves per fer coses amb les vostres comunitats. Us esperem la jornada de l'any que ve per continuar compartint coneixement i continuar treballant junts, anant cada vegada més lluny amb aquest programa de mediació i de suport a la prevenció i mediació comunitària. Moltes gràcies.